Els Mossos d'Esquadra han lliurat 14 litres d'oli d'oliva aquest cap de setmana a Càritas Sant Cugat, valorades en 140 euros. Les ampolles tenien una procedència il·lícita i, en no poder localitzar el seu propietari legítim, el cos de seguretat ha decidit donar-los al rebost de Càritas Sant Cugat, on s'encarreguen de facilitar aliments bàsics a les famílies que ho necessiten. Els mateixos Mossos d'Esquadra han fet difusió del moment del lliurament a través de les seves xarxes socials.